Easy és una empresa de nova creació que vol crear una nova font d'ingressos pels músics. I el que fa és oferir un nou sistema de gravació per l'audiència que està en el públic, fent servir 3 tecnologies. Multicàmera, que permet gravar en simultani a totes les persones que estan en el concert, unir l'àudio de la taula de mescles directament al vídeo i compartir-ho a les xarxes. Una de les coses més importants és que el 5G està aquí a tocar. És una cosa que està ja al damunt de la taula, no? La nostra aplicació parla de vídeo. Si tu mires les teves aplicacions, principalment són totes d'imatge. Fotos a Instagram, comença a aparèixer el Reel, comença a aparèixer l'Story, però el vídeo té una barrera tecnològica que el 5G farà que exploti. Crec que la part de desenvolupament tecnològic, el codi, l'informàtic que pica codi, és molt important i és una figura que seguirà sent-ho. Aquí a Espanya n'hi ha pocs, o sigui que probablement hi ha un mercat per desenvolupar, més que hi ha un ecosistema que està creixent, que Acció està fomentant, que la Generalitat està fomentant, amb la qual cada vegada hi haurà més demanda de professionals que requereixin picar codi. Barcelona Activa van ser els primers que ens van obrir les portes. Barcelona Activa van ser els primers que ens van ajudar a trobar com finançar-nos, com trobar mitjans de finançament, perquè al final nosaltres com a empresa que començàvem, el primer que necessitàvem eren calés per començar i en aquest guiatge van ser els primers. I després van succeir totes les coses, o sigui que per mi Barcelona Activa va ser el punt d'inici de tot.